ets estranger i vens a fer aquí què vols? T'he pres per un altre, què he de trobar? Què es pensa que et busqui? Encara espera enfrontar-se amb mi? Això t'ho penses tu, ximple. Ara veurem qui de tots dos és el més fort. Estic segur que treballant molt, un soldat de segona categoria pot guanyar un lluitador d'elit. Per molt que t'entrenis, no seràs mai capaç de rivalitzar amb mi. Ho he de fer! He d'aturar aquest monstre! Què dius? No t'acostis! Fas una pudor que m'ofèn. I ja t'ensenyaré a ser més respectuosa. Prepara't, Vegeta, perquè ara et tocarà a tu. No m'espanta gens. Ja sé per endavant que guanyaré. Però què diu, Sí que té cara dura, aquest. Tu qui ets? Coneixes els carrers de l'espai? Doncs en sóc un. Em sembla que aquest combat serà el més apassionant que hauré fet en tota la meva vida. Au, vinga, som-hi! Si et penses que aconseguiràs guanyar-me, deixa'm dir-te que et fas il·lusions. Ja has vist de què sóc capaç. Com pot ser que encara em provoquis? Aquest cop, Freezer, et fumaré! Saps que tens bon humor quan vols? Em dic Son Goku i el meu poble m'ha enviat aquí per eliminar-te. Encara s'ha de fer molta neteja aquí. T'ho faré pagar molt car! Freezer! Quanta energia reunida! I si per casualitat fos... Confesso que no m'esperava veure't tan aviat. Que potser has oblidat que sóc immortal, no? Aquest cop ha arribat pel moment. Et liquidaré ben a poc a poc. No et perdonarem mai! Que potser has oblidat que sóc immortal, no? No vol fer la força que té. El doctor Willow no el conec. Vull saber quin em porteu de cap. Era aquest el que em controlava? Me les pagarà. Prepara't de rebre! I qui és aquest? Son Goku per Muiazu, perquè tens el cos més fort del món. Quina ximpleria! El meu cervell és meu, ho sents? I de ningú més! La culpa la tens tu! La seva energia és increïble. Sí, nano, vols unir-te amb els meus nois? Qui ets tu? Deixes tant Son Gohan ara mateix. No em vinguis a molestar, tu, ara! Kakarot, ets la desgràcia dels carrers! No sóc en Kakarot! Em dic Son Goku! Freezer! Exterminarem tots els carrers! Com ha canviat? Podria ser un superguerrer! No et perdonaré mai això que has fet!